al davant. Mireu allà dalt els estels que hi ha. És un gros animal que en bicicleta va. És un elefant i doncs penseu. Mireu allà dalt els estels que hi ha. És un gros animal que en bicicleta va. Llibres, ara, a veure si tothom que ens agradi. Ells tenen llibres. Mireu allà dalt els estels que hi ha. Mireu allà dalt els estels que hi ha. És un gros animal que en bicicleta va. És un elefant i doncs què us penseu? Té una cua al darrere i una trompa al davant. I el segon premi per a la discussió, però com a primer premi, per la posada en escena, el treball i la laboriositat per a l'Aulet de Primavera. Cristina, Zaira i Laia, pugeu cap a l'escenari, sisplau. Vinga. Laia, Zaira, I quin curs feu? tercer, Què? Carme, Ah, em queda molta marxa per ballar al Mercat de Primavera. Vinga, va, tots a ballar, eh? Una parella per fer ganyotes! Ara fem petons! Un petó! Va! Un altre petó! Va! I ara els pares feu unes ganyotes! I ara tots a mi! Una ganyota, a veure! Molt bé! Cap a un costat! I cap a l'altre! Mira aquí, aquí en tenim quatre. Cap a un costat, vinga! Cap a l'altre costat! Ah, és aquí? A vosaltres esteu celebrant la festa de la primavera? Ui, que despistada que sóc, No entenc res. Ah, escolta, doncs potser ens podríem fer una última ballaruga aquí per acomiadar-nos, no? Dins del riu de la vida pots nedar com un peix, volant amb la imaginació, tot inventant ocells de colors, sentint-te bé i compartint les coses bones amb els teus millors amics. Tot allò que tu necessitis ho tindràs, tancant els ulls, imaginant, i arribaràs. Tancant els ulls, imaginant, i arribaràs. Molt bé aquesta ballaruga, Molt bé, molt bé. Moltes gràcies per convidar-nos a la festa de la primavera de l'Escola IPSE i esperem que seguiu gaudint d'aquest dia, d'aquesta primavera, que la sang s'us alteri tot el que s'ha
hagi d'alterar-vos sense amoïnar-vos. He fet un rodolí. Som en Clown de Clown, en Pitus, el Marc, a les flautes, el Toni, el Tono, a la bateria, a la guitarra, i jo, la Xus, Helena, Rodamont i aventurera. Moltes gràcies i fins una altra. Hopli!